El passat divendres es va celebrar al CEM La Marbella la tercera fase individual del tenis taula. Una jornada que va plegar més de 80 palistes de diferents entitats de Barcelona. Nenes, nens i joves van compartir una tarda entre companys i amics, on l'objectiu era sumar més punts dins del rànquing del CEP. Última oportunitat de sumar en la classificatòria general abans de les fases finals de tenis taula. Doncs el campionat escolar de tenis taula té tres modalitats esportives: la modalitat individual, la modalitat de dobles i la trobada en família. La tercera fase de la modalitat individual, que és la que té actualment més participació, consisteix en 5 fases: una classificatòria, primera, segona, tercera i després la final. Durant aquestes fases és una lliga que van puntuant en funció del seu nivell, dels seus colors, i llavors aconsegueixen punts perquè a la fase final es puguin classificar al quadre final. El que més m'agrada del tenis taula són els companys, perquè ens passem bé i tot. A mi el que més m'agrada és la competició, perquè m'agrada jugar contra les nens. Bueno, m'agrada competir. També m'agrada estar amb els amics, competir amb la gent, passar-m'ho bé. Bueno, diuen que el motiu és passar-s'ho bé, el millor de tots. És passar-s'ho bé i disfrutar. El que més m'agrada del tenis taula és quan competeixo. I m'agrada molt perquè competeixo amb altres companys. Després d'un bon escalfament, es va donar inici a la competició. L'última fase de la lliga va estar dividida per grups i colors o nivells. D'aquesta manera, cada jugador o jugadora disputava aproximadament uns 5 partits. La lliga del CEP és mixta i, per tant, noies i nois poden competir junts. Això sí, les finals es divideixen per gènere. El tenis taula és una de les modalitats amb més èxit dins del CEP. A més, en aquesta jornada es va comptar amb la presència d'una nova entitat, els Lluïssos d'Horta. Amb aquesta ja són 9 entitats participants: Escola Catalunya AMPA, Escola Frederic Mistral, Col·legi Sant Miquel, Lluïssos de Gràcia, Associació Esportiva Arrels Congrés, Escola Aula Europea, Club de Tenis Taula Poblenou, CEM Reina i Elisenda i els nouvinguts Lluïssos d'Horta.